El patrimoni és l'herència del nostre passat, però cal que ens la fem nostra. Des del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona volem que el projecte educatiu serveixi per a que els alumnes aprenguin a fer-se seva aquesta herència. Estableixin vincles amb el patrimoni. Desenvolupin competències per ser ciutadans responsables. Tot això ho fem des d'una visió de la història complexa, crítica, multidisciplinària, des de la perspectiva de gènere. Tot això ho fem potenciant la vostra participació, adaptant les propostes a les vostres necessitats, incloent a totes les persones i realitats, partint dels interessos i motivacions dels alumnes, tenint en compte les seves opinions i emocions, potenciant el treball en grup, elaborant un producte i transferint-lo a la societat, establint paral·lelismes amb l'actualitat, des del rigor, des de la creativitat, construint relats, història del projecte educatiu explicada, història acabada.